Estàs escoltant una entrevista de Sección Oficial i Cineastes Cinèfils, en col·laboració amb el Cinema Girona. Amb Ignasi Rivero. Aina Clotet, em fa molta il·lusió que estiguis amb nosaltres aquesta tarda, més en viva i estrenada. Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Sí, un cap de setmana super emocionant de compartir la pel·li amb el públic i estan sent molt macos els col·loquis i els missatges i les rebudes que estem tenint. Coneixíem molt bé la teva trajectòria com a actriu, però ara en Viva debutes no només com a directora, sinó també com a guionista, com a productora. Hi ha algun somni que encara et quedi per complir? Sí, o sigui, sento que estic arrencant, no? És veritat que em sento superagraïda de la rebuda que ha tingut tan viva com la que va tenir Això no és Suècia, no? Que també va ser un projecte que vaig estar en la creació, però em sento encara començant, no? Vull dir, molt agraïda de la rebuda que han dels dos projectes, però sento que em queda molt camí per aprendre. Parlarem de Cannes, però primer m'agradaria parlar una mica de Viva, de la pel·lícula. La pel·lícula explica la història de la Nora, una dona de 40 anys que acaba de superar una malaltia i sent aquesta necessitat, no, com de replantejar el seu camí, no, en aquesta vida. Aquesta premissa és molt pròpia d'un drama, però en canvi la pel·lícula té molta comèdia. Com va ser per tu, com a directora, com a guionista, establir el to de Viva? Jo crec que el to és una cosa que trobem juntes la Valentina Viso i jo, que som les dues que hem escrit el guió, i que és una mica la nostra mirada del món, no? O sigui, sí que jo quan vaig decidir que volia dirigir sabia que em volia acostar projectes des de l'humor. O sigui, per mi l'humor és molt important perquè és terapèutic, quasi, de com m'agrada entendre el món, no prendre'm massa seriosament ni a mi mateixa, i intento o sigui, crec que és una cosa que em relaxa i que em fa poder-me aproximar a temes que m'angoixen i em preocupen, no? Llavors sabia que voldria arribar des de l'humor i amb la Valentina ens trobem molt amb aquest punt de vista i crec que és des d'un lloc bastant intuïtiu. Estem molt acostumats a veure pel·lícules que retraten la malaltia. En canvi, Viva comença just en el moment en el que la Nora ja l'ha superada. Per què aquesta decisió? Perquè volíem parlar de la petjada que li deixa aquesta malaltia, de la petjada que li deixa tant emocional com física i de com la llança en aquest desig ferotge de viure i com aquest desig de menjar-s'ho tot, no? Professionalment, sexualment, vitalment, doncs amagar una por que ha de fer front i que és una mica aquest viatge d'alliberació del personatge. Però sí que, a més, la malaltia va ser una idea que va arribar més tard en el guió, o sigui que d'entrada era la història d'una noia atrapada entre dos homes, amb molta por a quedar-se sola, no? Hi havia aquestes dues idees de la por a la mort i el desig que sent de viure i la necessitat que té com d'amor romàntic, i a poc vam anar afegint les capes fins que va arribar la malaltia. Llavors la malaltia realment, el càncer de mama va arribar amb molta força i vam sentir que venia a aportar moltes coses, però no volíem parlar de la malaltia sinó parlar de tota la resta, no? Parlem del Festival de Cinema de Cannes. Viva va estar seleccionada a la Setmana de la Crítica, que és una de les seccions més prestigioses de precisament el festival considerat per molts més prestigiós del món. Com reaccioneu a aquesta selecció de Viva? Va ser increïble perquè, clar, primer ens van trucar uns mesos abans per dir que els havia agradat la pel·lícula i que estàvem com amb una shortlist que es diu, que és com una final, i a mi això ja em va semblar com increïble que un comitè doncs, així de selectiu ja ens hagués passat en aquesta final, que mai et diuen quantes pel·lícules són. I jo ja em donava per premiada algú intern, no? Que pensava ningú mai ho sabrà que hem estat en aquesta final, però ja em feia molt, molt feliç, i quan ens van dir que sí, és que no sé, em va semblar com irreal. Perquè clar, de 1000 i pico pel·lícules que en seleccionin 7 em va semblar una cosa fortíssima i a més després doncs, vam sortir reforçats amb un premi, amb un dels premis més importants de la secció. Ens van cuidar tant, o sigui, la Setmana de la Crítica és un lloc magnífic perquè Cannes et pot sentir una mica abrumat perquè tot el que representa un festival d'aquestes dimensions, i la Setmana de la Crítica, la gent que la porta és meravellosa, segurament les altres seccions també, però la sort que jo he tingut de per primera vegada a Cannes tenir la sensació d'estar rodejada de cinèfils i de gent molt humil que el que vol és cuidar l'art del cinema, no? I intentar acompanyar la teva pel·lícula i posar-li un focus que ens han obert les portes al món, ens han fet que internacionalment doncs, la gent vulgui veure aquesta pel·lícula i que ens connecti doncs, amb moltes altres cultures, i això té un valor incalculable. Que a més no és la teva primera vegada a Cannes, de fet la sèrie de la que em parlaves, Això no és Suècia, ja va estar a Cannes Sèries. Quina diries que com a directora és la teva relació amb aquest festival?
d'un agraïment tan fort, perquè clar, Cannes per mi fa uns anys sonava com una cosa inaccessible, no? Com si, no sé, que no pensava que potser mai hi aniria, no? I haver-hi anat amb els dos projectes i haver rebut un premi, no, d'interpretació en els dos certàmens és espectacularment fort, o sigui, estic superagraïda també perquè és això, perquè és molt bonic. La pel·lícula és la mateixa, però havent passat per Cannes o no havent passat per Cannes, però el fet de passar per Cannes fa que canvi realment el rumb de la pel·li i que la llanci al món i que faci que pugui connectar, i que quan veus que gent de moltes cultures diferents està rient amb una cosa que ha sortit d'un lloc molt íntim, doncs te n'adones que el tòpic de que lo particular és universal doncs és cert, no? Però si haguéssim de parlar d'una prova de foc, a què et referiries? A l'estrena a Cannes o a l'estrena comercial que va ser el passat divendres a les sales de cine, no? Ja la pot veure el públic. Sí, jo crec que són dues proves fortes, no? Una és en l'àmbit de la crítica i en l'àmbit de la professió, que no deixa de ser també un lloc molt, molt exigent i que també va estar als ulls i a la crítica de molta gent de molts països, però sens dubte la prova més forta és la gent del carrer, que és per les persones per les quals fem els projectes, i veure si realment arriba, no? I comunica, i les persones tenen ganes de recomanar-la, d'anar-hi, no? I això estem ara experimentant-ho i amb molta emoció perquè fas les coses perquè arriben a la gent, no perquè es quedin dins del propi sector i dins de l'endogàmia, sinó perquè surtin i connectin. Una pregunta que molts ens fem és, ets la protagonista, l'actriu protagonista de la pel·lícula, però també n'ets la directora. Com compagines, sobretot a rodatge, aquesta feina de dirigir, però a l'hora d'interpretar? És gràcies a l'equip? Sí, és gràcies a l'equip. I hi ha molta preparació meva també, però gràcies a que després sento que estic rodejada de gent molt potent que em dona la mà, no? Sento que el cinema és l'art col·laboratiu més fort que hi ha i que és així, o sigui que realment tots els departaments han d'estar alineats perquè les coses vagin en la mateixa direcció i que hi ha moltes persones a prop meu que em fan sentir segura per tirar-me a la piscina, i alhora assajant molts més mesos dels que probablement hauria assajat si només actués o si només dirigís, no? I el fet de fer els dos rols doncs, em fa fer una preparació més extrema i després també confiar en que és un personatge que he parit, que he escrit, que conec moltíssim i que entenc molt bé des d'on actua, no? Des d'on fa les coses i per què les fa. Clar, perquè aquest és el teu salt a la direcció. Fins a, com dèiem abans, et coneixíem sobretot per ser actriu. També havies dirigit i havies creat la sèrie Això no és Suècia, però al final aquesta és la primera pel·lícula que s'exhibeix, no?, a les sales de cinema. Què tenia aquest guió, què tenia aquesta història que diguessis ha de ser viva el meu debut doncs, a la gran pantalla? Home, aquesta història condensa moltes de les coses que m'han ocupat i preocupat a la meva vida, no? I han sigut temes als quals jo li he dedicat molt de temps de pensar, d'entendre, i sí, quan vaig decidir que volia fer una pel·lícula vaig començar a pensar què vull explicar, i vaig sentir que realment jo havia pensat molt en aquesta connexió que hi havia amb la por que tenim i com ens vinculem a les persones i com tenim aquesta herència de l'amor romàntic, no? I en aquestes dues forces aparentment contràries, no? Com pot ser la por a la soledat i la por a l'abandonament, i després les dependències en l'amor romàntic, sentia que hi havia una història allà potent d'alliberació d'una dona, i em venia molt de gust explorar-ho, i han sigut molts anys de feina, però els he disfrutat molt perquè també pel camí jo vaig aprenent, no? Quan escric. I ara que ets directora, com veus aquella Aina que debutava, no?, i que començava en sèries de televisió i feia els seus primers passos al món de la interpretació? Doncs sí, últimament que estic fent moltes entrevistes i que alguns em recorden aquells inicis amb molta tendresa i amb molta... I en el fons m'alegro de que hagi volgut explorar camins diferents, no? Crec que sempre vaig ser una persona inquieta i sóc una persona inquieta que m'agrada explorar les zones de no confort, no? I llavors malgrat que la interpretació és un terreny que m'apassiona, crec que precisament haver intentat entendre la interpretació des de molts llocs diferents em va portar també voler estudiar comunicació audiovisual i a la Pompeu, i allà vaig descobrir altres facetes de la nostra professió, i m'agrada haver anat com intentant descobrir nous terrenys i sense abandonar mai la passió que era interpretar, no? M'agradaria parlar també d'una de les figures que ha fet possible aquesta pel·lícula, que és en Marc Clotet, el teu germà.
No? En el seu cas, com ha estat el seu acompanyament, i que també és actor i que ara és també productor, a l'hora de rodar Viva, i més sent el teu germà? El Marc és una figura importantíssima, evidentment, a la meva vida, però professionalment molt, perquè si no fos per ell jo no hagués començat a dirigir tan fàcilment. Ell em va recolzar des del primer moment i em va animar moltíssim a que dirigís. De fet, la primera cosa, en el fons, que jo volia aixecar va ser una sèrie que vaig crear uns mesos que vaig viure a Los Angeles, i el Marc va produir i va pagar amb els seus propis mitjans un teaser, no? que vaig rodar allà a Los Angeles, que després vam tenir la sort de poder recuperar amb unes ajudes, però en el fons va invertir a fons perdut, i després amb el curt de Tiger també era productor, i llavors va ser una cosa molt orgànica en el fons que junts muntéssim Funicular amb la Marta Baldó i el Jan Andreu, i és algú superimportant pel seu recolzament, la seva solidesa i el seu cap. El Marc és una persona superpolifacètica, que no només és bon actor, sinó que té un productor dins seu i una persona molt capaç un productor de camp, a més, molt, molt bo. O sigui, si no fos per ell, el rodatge de San Francisco d'aquesta pel·lícula no hagués pogut existir. Vull dir que fa que coses molt complicades es puguin fer i que semblin més fàcils. Això a Suècia també va ser fonamental, la seva ajuda en molts aspectes, per aconseguir coses complicadíssimes, i m'agrada molt seguir avançant amb ell i seguir creant projectes junts. I com li expliques aquest projecte? Li deixes llegir el guió? Li dius que tens una idea, que tens al cap, que t'agradaria debutar com a directora? Aquest projecte sí, o sigui, tant el Marc el va llegir des del primer moment, com la Marta Baldó, que era la meva sòcia també, que també estàvem allà començant ja a crear el projecte, com l'Edmond Rock, que és el productor de la pel·lícula, perquè en aquell moment tampoc existia Funicular, i a més a mi l'Edmond Rock em semblava i em segueix semblant un dels millors productors que tenim en aquest país, i em va fer molt feliç que volgués acompanyar-me des del principi. Però sí, el Marc sona llegint tot, cada passa, cada idea, vull dir, és algú que està super a prop, i que cada muntatge de l'accident que em donava feedback perquè fos creïble, vull dir, és algú que està super present. Viva té seqüències incòmodes, té seqüències impactants. De fet, el personatge pren algunes decisions que per segons quin públic poden semblar difícils d'entendre. Em refereixo a que, sobretot, la Nora no és del tot una protagonista a l'ús, una protagonista típica. Com esperes que reaccioni el públic al veure Viva? La veritat és que nosaltres amb la Valentina no hem volgut fer cap judici moral sobre el personatge, sinó fer una persona, no? I les persones, la condició humana és imperfecta, les persones som imperfectes, som erràtiques, tenim grans encerts, i moltes vegades que les nostres pors ens fan ser egoistes, ens fan prendre decisions que no veuen a l'altre, però nosaltres no escrivim ja fent un judici o pensant que volem que l'espectador, sinó volem mostrar realment un ésser humà. I crec que aquí està la riquesa també de veure personatges que són polifacètics i que els hi passen diverses coses, no? I diferents, i no jutjar-los nosaltres, no? I sentint que els espectadors desitjo que l'acompanyin emocionalment. No tenim per què comprar els personatges sempre amb les seves accions. Sí que crec que ens importa que la gent els entengui i connecti, no? Igual que amb els personatges secundaris, que també creiem que també poden tenir aquesta doble part, però que crec que aquí radica la condició humana de la imperfecció, que a mi personalment és el que més m'interessa, no? Sé que sovint no podeu donar masses detalls d'aquestes coses, però acabes de debutar com a directora, també com a actriu, productora. Què ve ara? On veurem a l'Aina Clotet properament? Ara, a la tardor, rodem la segona temporada d'Això no és Suècia. Llavors, ara supercentrada en la preproducció i en el rodatge de la segona temporada. I després ja veurem, segurament em tocarà descansar una mica perquè està sent superintens, i pel camí ja estem pensant amb la Valentina el següent projecte de llargmetratge, i ja comencem a tenir algunes idees, però amb ganes de gaudir el camí. Crec que és superimportant gaudir el camí i poder explorar les coses amb calma i amb profunditat, perquè puguin sortir coses que et sentis orgullós i segur. Aixecar una pel·li és molta feina i molta gent i molts diners, per tant, de moment a treballar un nou guió durant un temps. Doncs enhorabona per la pel·lícula, enhorabona per l'èxit també a Cannes, i enhorabona per haver-la estrenat. Moltíssimes gràcies.